programa de custòdia agrària es basa en un acord de pràctiques agràries sostenibles. D'una banda, les finques es comprometen a adoptar una sèrie de pràctiques agràries que beneficien el medi ambient. D'altra banda, en reconeixement a aquest compromís que beneficia tota la societat, el GUP ajuda agricultors i agricultores per diferents vies. En altres vídeos hem explicat les vies d'acció més directa, com la formació, l'assessorament a les finques, la promoció dels seus productes, la compra de materials, la rehabilitació d'infraestructures o fins i tot la sensibilització a tota la societat. En aquest vídeo us explicarem l'última estratègia, la relacionada en el marc legal en el qual fan feina finques i el programa de custòdia. A través de la nostra feina a nivell d'incidència institucional, cercam que les polítiques que determinen com han de fer feina les finques agràries afavoreixin una gestió sostenible. És a dir, que si en diners públics se subvencionen part de les feines al camp, pensant que aspectes com la certificació ecològica, formar part d'un programa de custòdia o l'aplicació de determinades mesures agroecològiques han de ser punts a favor a l'hora de rebre aquestes ajudes. Al final, no és més que destinar els diners públics de manera prioritària a aquells que contribueixen al bé comú, a través d'una gestió agrària sostenible. Bueno, aquesta feina la fem bàsicament de nivell local, perquè som una entitat local, però per poder tenir més capacitat d'incidència a altres nivells, formant part de diferents aliances. I de fet, el GUP ha participat en la creació de la xarxa de custòdia del territori a nivell de Balears, l'ICTIP, que és Iniciativa de Custòdia del Territori a les Illes Balears, i també han participat en la creació del Foro d'Entitats i Redes de Custòdia del Territori, que és una xarxa a nivell estatal. De cara a enfortir el programa de custòdia agrària i també a potenciar el seu caràcter exportable i multiplicar el seu impacte, ens hem unit a altres entitats que treballen en l'àmbit de la producció sostenible d'aliments. L'exemple més significatiu és la recent creació de l'AMNC, que és l'Aliança per la Natura i la Cultura Mediterrànies, que reuneix 13 organitzacions de la zona mediterrània unides per la conservació dels paisatges i les pràctiques culturals d'aquesta regió. Tenim molt clar que el futur s'escriu en comú i volem seguir col·laborant amb tots els actors per poder avançar en aquest sistema de producció i consum d'aliments sostenible. Per això seguirem fent feina amb agricultors i agricultores, amb la societat en el seu paper de consumidors, amb els agents polítics i amb altres organitzacions semblants a la nostra per aconseguir que aquesta proposta tingui cada vegada més ressò.